Bona tarda. Què? Ho sabeu o no? Que ja han començat les festes, la festa major de Barberà. I estic molt contenta perquè aquí, al Teatre Municipal Cooperativa, fem les visites teatralitzades. I jo, la gran Margarida Xirgo, sóc qui el mostro. Oi que vindreu a veure'l amb mi, aquest teatre tan preciós, sí? A les 5 de la tarda, dissabte 4. Veniu, ens veiem, que ja ho tenim tot preparat. Sí o no, Francesc? Sí, està tot preparat, senyora, com sempre. Fins aviat. Bona tarda. Què? Ho sabeu o no? Que ja han començat les festes, la festa major de Barberà. I estic molt contenta perquè aquí, al Teatre Municipal Cooperativa, fem les visites teatralitzades. I jo, la gran Margarida Xirgo, sóc qui el mostro. Oi que vindreu a veure'l amb mi, aquest teatre tan preciós, sí? A les 5 de la tarda, dissabte 4. Veniu, ens veiem, que ja ho tenim tot preparat. Sí o no, Francesc? Sí, està tot preparat, senyora, com sempre. Fins aviat. Bona tarda, benvingudes i benvinguts les persones que ens seguiu des de casa per streaming per obrir amb aquest pregó aquesta festa tan especial, la Festinada. Durant els 3 dies de Festinada podreu gaudir d'un ventall d'espectacles itinerants i variats, dinàmics i originals, d'animació, musicals, circ, màgia i teatre, que aniran voltant pels carrers de la ciutat. A excepció de les activitats itinerants i el cinema a la fresca, tota la programació de la Festinada serà emesa en directe per streaming amb la plataforma de vídeo Vimeo, perquè la pugueu gaudir des de qualsevol dispositiu, com mòbils, Smart TV, tauletes, ordinadors, etc. Mitjançant l'enllaç directe a la plataforma que trobareu a les pàgines web de l'Ajuntament i del Teatre Municipal Cooperativa. També amb l'app de l'Ajuntament i a Instagram, Facebook i Twitter. Per les activitats programades que es podran gaudir presencialment, caldrà mantenir els protocols de seguretat en quant a mesures higièniques i sanitàries, aforament, distància i distància de seguretat. És obligatori l'ús de mascareta i portar-la des de casa. Rentar-se les mans amb el gel hidroalcohòlic que trobareu a l'entrada de cada espectacle. S'ha de mantenir la distància de seguretat als recintes i també a l'entrada i sortida, que es faran de manera esglaonada i sota les indicacions del personal d'acomodació. Es recomana assistir als actes amb suficient antelació. No es permetrà l'accés a les sales un cop iniciat els espectacles i no es permetrà l'accés a persones amb símptomes de la Covid-19. Fins aquí les recomanacions a seguir durant la Festinada. Seguidament, l'alcalde de Barberà del Vallès, Xavier Garcés Trillo, us dirigeix unes paraules. Veïns i veïnes, bona tarda. Abans de donar pas al pregó d'inici de la Festinada 2020, permeteu-me que doni les gràcies a totes les persones que s'acompanyen en aquest acte, que ho volem sigui un reconeixement a tots els estaments de la societat, persones que representen col·lectius de la diversitat i la pluralitat del conjunt de la població i que han tingut un paper essencial durant la pandèmia del coronavirus. Gràcies, Daniela i Antonio, en nom de les franges d'edat més joves i més grans. Mercès, Isabel, com a reflex de tot l'associacionisme i el veïnat en general. Agraïment a l'Esperança, com a element cabdal que és l'educació. Moltes gràcies també a la Noemí i al Jorge, dels cossos de seguretat, i a l'Emilio, en nom de Protecció Civil i de tot el voluntariat. Gràcies també a Juan Manuel, del personal de neteja viària en representació de tots els serveis bàsics fonamentals, i al Manuel en relació als serveis públics. I, com no, un agraïment molt especial a les pregoneres d'enguany. La Eva, en nom del sector sanitari, que tant ha fet per tenir cura de les persones afectades per la malaltia, amb esforç i dedicant totes les hores que han calgut per no deixar ningú sense atenció. La Georgina, que ve com a personal d'atenció a la gent gran, tant domiciliària com de residències, que han patit de ben a prop els efectes de la pandèmia i que els ha alterat el seu excel·lent treball assistencial. I a la Maribel, del Mercat,
en representació de tot l'àmbit que ens ha procurat els subministraments bàsics d'alimentació i neteja, inclosos els transportistes, el sector primari i els productors, i reflex de la importància del comerç i la restauració de proximitat. A totes elles, en nom de tota la ciutadania, moltes gràcies pel vostre ajut a fer que la ciutat sigués endavant en tots els fronts. I un profund agraïment de totes les persones que estem aquí vers totes les persones que us trobeu a les vostres llars, perquè totes donem forma i sentit a Barberà. Endavant amb el pregó. Benvolguts veïns, benvolgudes veïnes, aquest any les circumstàncies socials no ens permeten celebrar la festa major com la coneixíem, per culpa de la Covid-19. Un coronavirus que se'ns han portat persones conegudes, que coneixíem, ens saludàvem i estimàvem. I per això, aquest pregó tampoc és un Parlament usual, el que estàvem acostumades a escoltar. Diversió irònica, jocs de paraules i humor, molt d'humor. Aquest any canviem el sentit del text i en lloc d'humor hi posarem molt d'amor. Amor per la feina que moltes persones han fet per ajudar-nos a conviure millor amb la pandèmia. Amor de tants professionals de la sanitat que han treballat sense defallir per salvar vides, per cobrir necessitats de consol a les famílies que han perdut algú estimat, per empescar-se solucions si mancava material de protecció, si ens mancava personal, per organitzar-nos i poder donar l'assistència necessària a la població i a les residències de Barberà. El treball en equip tan intens que hem hagut de fer i encara fem. Amor, també, de tantes persones que tenien cura de la gent gran i amb més força de voluntat que d'equipaments oferien el seu escalf, la seva tranquil·litat i la seva professionalitat per evitar nous contagis al sector que més ha patit la pandèmia, les persones més grans. Persones que cada dia topaven de cara amb l'angoixa de les famílies, dels usuaris de les residències o que entraven a les cases particulars per fer front als ulls que en silenci ho deien tot de la preocupació. Amor de tants i tantes venedores que des de primera hora del matí, malgrat la por que genera la incertesa, es posaven al davantal i obrien les parades per oferir-nos els aliments necessaris per sobreviure confinats a casa, que ideaven noves maneres de fer la compra, perquè la gent no hagués de sortir al carrer a cercar el menjar, que recollien des del primer dia el pànic pel que és desconegut i del que en feien bocinets en cada tall del ganivet i el llançaven al cubell de les escombraries. Amor i consideració de totes les persones encarregades de recollir la brossa perquè no s'agreugés el contagi amb la porqueria o que netejaven els carrers de brutícia i també de les preocupacions que queien de cada balcó a les 8 del vespre, que tenien por de fer la seva feina, però la feien perquè creuen en el servei públic tan necessari que fan. Amor i consideració de les persones voluntàries de protecció civil que repartien mascaretes quan en van començar a tenir i que acudien a qualsevol racó on fes falta la seva col·laboració altruista per donar un cop de mà. I, com no, també dels cossos de seguretat que han fet respectar les normes de confinament als incívics que sortien sense cap finalitat i posaven en risc a la resta de la població. I sí, ho feien amb consideració i també amor per la valuosa vida de tota la ciutadania. Amor de tantes persones que van començar a fer des de casa seva mascaretes, pantalles protectores i fins i tot aparells de respiració en 3D, o donacions d'empreses que han ofert productes que tenien en estoc per facilitar-los a les persones que es trobaven en primera línia d'actuació contra el coronavirus. Amor que venia de les associacions de veïns i veïnes o de les persones jubilades que recollien productes per nodrir els bancs d'aliments o per generar ànims durant Sant Jordi. Amor dels infants, amb els seus missatges de coratge, van emplenar finestres i balcons amb el lema «Ens en sortirem», que ens van traslladar la seva petita experiència vital amb una gran esperança triomfal. Amor de tantes persones anònimes que amb el seu treball callat al camp, al mar o a les granges han seguit produint béns necessaris per viure, que han reconvertit el seu petit negoci per ser útils a la societat i que han deixat de fer el que feien sempre per produir i fer el que la societat necessitava. Amor i consideració de tots els treballadors públics o privats que van adaptar-se al treball
perquè la maquinària de la societat no s'aturés del tot i les funcions vitals del conjunt de la població seguissin bategant amb força sense perdre l'esma del que cal fer, sigui on sigui en què calgui fer-ho. Amor i estima de totes les persones de l'àmbit de l'educació que a vegades, sense recursos de l'alumnat, van perseverar a donar un dels més preuats d'una societat avançada, la formació, el coneixement i la transmissió de valors a tota la petita mainada i la que ja ha deixat de ser-ho, per formar persones i, sobretot, persones cíviques. Aquest ha estat el gran amor que s'ha engendrat en els mals moments que hem viscut i que hem de procurar que no tornin o que passin amb la mínima afectació possible. I és per això que totes les persones que estem aquí, en aquest inici de la festinada 2020, volem transmetre-us diverses consideracions. La primera, alegria, per aquests dies que tindrem la possibilitat de gaudir d'uns espectacles i activitats que no anirem a veure, sinó que vindran ells a visitar-nos a cada casa. Volem donar-vos ànims i coratge si heu patit la pèrdua d'algun ésser estimat. El seu record ens ha permetre valorar millor el bé més preuat de les persones tenim, la vida, i a ella cal dedicar-hi tota l'atenció possible. També volem demanar-vos que gaudim de la festa, però no ens posem en risc ni a nosaltres ni a la resta de les persones de la ciutat. Celebrem la festa, sí, però no expandim el risc de contagi en cap aglomeració. Posem seny a la vida per no haver de patir la rauja de les noves pors. Agraïm als artistes el seu art i la seva cultura, aplaudint-los des de casa i enviant-los missatges de suport pel seu talent i la seva contribució tan necessària en una societat oberta, respectuosa i plural com és la nostra. La cultura és un valor per si mateixa. I com no, totes nosaltres us desitgem, ciutadans i ciutadanes, amics i amigues de Barberà del Vallès, molt bons dies de festa i que l'amor i la felicitat no deixin mai de fixar-se en tots i totes nosaltres. Bona festinada 2020. Ai, sí, 2020, perdó. Ja estem, no?